L'agrupació de penyes i comissions taurines de les Terres de l'Ebre ha sortit en defensa de les festes amb bous. Ho han fet després de les crítiques dels animalistes als incidents de la Festa Major de la Ràpita. Aquesta és la notícia en portada d'avui dilluns 1 d'agost, però també tenim altres notícies en titulars. El sector del turisme rural de les Terres de l'Ebre espera superar el 80% d'ocupació en llocs com la Terra Alta. El ple del Consell Comarcal del Baix Ebre dona suport unànime al projecte de regadiu de l'Aldea Camarles. I en esports veurem com va ser l'acte de celebració del centenari del Club de Futbol Gandesa. Les penyes taurines de les Terres de l'Ebre han volgut defensar l'actuació dels aficionats de la Ràpita arran de la polèmica pels incidents produïts durant la Festa Major. De fet, també han replicat les crítiques de les entitats animalistes. L'agrupació de penyes i comissions taurines de les Terres de l'Ebre ha rebutjat les crítiques dels animalistes a la celebració dels correbous al territori, arran dels incidents registrats en alguns actes taurins de la Festa Major de la Ràpita. El portaveu, Adolfo Lleixà, ha afirmat que gràcies a l'experiència i la ràpida intervenció de l'afició de la Ràpita no hi van haver danys personals. A més, ha recordat que els afeccionats són conscients del perill i que els bous no són animals teledirigits. Com tots sabem, els bous no són animals que vagin teledirigits i els aficionats que anem als bous són conscients del perill que hi ha quan intervé algun d'aquests dos animals. Es pot trencar una corda, un bou pot rebentar una porta i sortir a la plaça quan ningú l'està esperant, però el que ningú ha ficat en valor és la professionalitat de l'afició de la Ràpita, que ràpidament va saber resoldre una situació que era molt perillosa per a tots els participants. I gràcies a aquesta intervenció, no s'ha sofert cap desgràcia personal i els animals han pogut tornar a les seves ramaderies sense cap tipus de lesió. Lleixà també ha reiterat que els bous que van protagonitzar els incidents a la Ràpita han tornat sense lesions a les seues ramaderies. De fet, ha lamentat que cap de les entitats animalistes s'haja interessat per l'estat dels animals, tot i posar el crit al cel. Les penyes taurines han difós unes imatges dels animals a les ramaderies per demostrar el seu bon estat. Nosaltres ens hem desplaçat fins a les finques per a poder-los gravar i aquí podeu veure, aquest és el bou capllaçat, l'hem ficat a càmera lenta perquè pugueu veure aquest salt que pega. Si tingués algun tipus de lesió no estiria corrent com està corrent. I aquí, aquest és el bou envolat que va sortir a la plaça quan ningú l'esperava. El podeu veure amb la seva família, amb els seus becerros, les seves vaques, pasturant tranquil·lament. Segons Lleixà, gràcies als correbous, estos animals poden tornar a les ramaderies i no acabar als escorxadors. De fet, ha acusat les entitats animalistes de preferir la mort dels animals. Pues sí, gràcies als actes de correbous, aquestes vaques i aquests bous que participen als correbous tornen al camp, tornen amb els seus germans i les seves camades a pasturar de forma extensiva, tant de moda que ara està. I tot gràcies a aquests 15 minutets que tenen d'actuació a un carrer, a una plaça. I que si no fos pels correbous, el destí d'aquests animals seria l'escorxador. Per això ens sorprèn que les entitats animalistes desitgin la mort d'aquests animals. Finalment, el portaveu de les penyes ha recordat que el 85% dels municipis del Baix Ebre i del Montsià celebren festes amb bous. Ha dit que són els actes més multitudinaris, a més de reportar beneficis econòmics als municipis. Per això ha demanat valentia als alcaldes per invertir-hi una mica més i també per organitzar consultes veïnals per decidir sobre la celebració d'actes taurins. O sigui que nosaltres el que fem és animar els nostres representants municipals a invertir encara una miqueta més perquè això beneficia els nostres municipis. Els volem demanar la valentia perquè donin llibertat, llibertat als pobles perquè siguin ells qui puguin escollir quina ha de ser la seva cultura. Ningú parlament ha de dir quina cultura és bona o dolenta per a un poble. Això és feina del mateix poble i ha de ser el poble qui ha d'escollir quina és la seva cultura. El turisme de les Terres de l'Ebre està recuperant les xifres del 2019, abans de la pandèmia. Avui ens fixem en el cas de la Terra Alta, que preveu una ocupació del 80% durant este mes d'agost.
El sector turístic de les Terres de l'Ebre està intentant recuperar les xifres que hi havia abans de la pandèmia. Tot i això, l'absència del turisme rus s'està notant molt a tot el territori. Pel que fa a la Terra Alta, els caps de setmana arriba al 80% o fins i tot al 90% d'ocupació, però la resta de dies els registres són inferiors. Així ho explica el portaveu de la Federació de Turisme Rural de les Terres de l'Ebre, Juan Jovel. Tenim una mica l'ocupació d'abans de la pandèmia. El que esperàvem és que si es compleix, que no hi hagi cancel·lacions, hi ha bueno, al voltant del 80% d'ocupació tot el mes d'agost. Els caps de setmana del juliol podem rondar 80-90% d'ocupació. Clar, si fas tot el còmput, te baixa molt, però bueno, que sapigueu que el cap de setmana hi ha hagut molta demanda. A la resta de la demarcació, sobretot a la Costa Daurada, el turisme britànic i l'augment de l'irlandès ha ajudat molt a tenir uns bons registres durant el mes de juliol, però a l'agost es preveu que el turisme de proximitat ajudarà a mantenir una gran ocupació turística. El portaveu de la Federació d'Empresaris d'Hostaleria i Turisme de Tarragona, Xavier Guardià, ha explicat que el dubte és saber què passarà els mesos de setembre i octubre. Veiem que l'agost serà com sempre, diguem-ne, no? En el que tots els mercats més o menys funcionen, però on tenen una importància molt gran el mercat espanyol, tant català com resta de l'estat espanyol, tota la conca a l'Ebre, València, Madrid, que són els nostres clients espanyols, i per altra banda el mercat francès, que ja fa molts anys que és un mercat, diguem-ne, que el considerem de proximitat, perquè és un mercat que ve amb automòbil, utilitza molt tant càmping com apartament com hotel, diguem-ne, fa molt de taca d'oli, igual com passa amb l'espanyol. I amb això confiem que l'agost sigui un agost bo, degut a aquestes coses, i que el mercat britànic no és tan important el mes d'agost. En aquest moment l'interrogant està justament amb què succeirà el setembre i l'octubre, perquè és on tornaria a agafar força el rus, que no hi és, i on tornaria a agafar força el britànic, que veurem com es comportarà a final de temporada. Guardià ha explicat que a les zones costaneres el càmping està tenint un gran rendiment, sobretot gràcies al turisme alemany, belga i neerlandès. Els treballadors de l'empresa Falck a les centrals nuclears d'Ascó i Vandellòs continua amb la seva vaga. Este cap de setmana, desenes de treballadors s'han concentrat de nou a les portes de les nuclears per tornar a denunciar la seva situació des del punt de vista salarial i laboral. Els treballadors de Falck, de les centrals nuclears de Vandellòs i Ascó, han fet vaga aquest cap de setmana, després de trencar el preacord amb l'empresa vinculat als increments salarials per als pròxims anys. Una trentena de bombers, de cada central, ja van fer una acció informativa a l'entrada de les instal·lacions el passat divendres, i en el cas de Vandellòs es van generar cues de fins a 300 metres. El delegat sindical de Falck a Vandellòs, David Fernández, i el president del comitè d'empresa Falck a Ascó, Joan Trets, han denunciat que pateixen precarietat laboral. El seguiment de la vaga podem dir que ha estat del 100%, però també lamentablement hem de dir que hem de presentar el nostre descontent perquè tant el Ministeri com Falck han decretat uns serveis mínims del 100%. Llavors, per aquest motiu entenem que és una situació bàsicament coercitiva del nostre dret d'exercir el dret a la vaga, i llavors ja comuniquem que presentarem les al·legacions pertinents per a denunciar aquesta situació de coerció. Pues l'empresa vam tindre una reunió just després de l'acció formativa d'ahir per decretar serveis mínims, perquè el Ministeri arribava tard i vam tindre una reunió. Li vam fer saber que teníem una contraoferta a la seva oferta final i ens van dir que el dia 10 teníem una reunió, que no es preocupéssim, que ja li explicaríem el dia 10. Desenes de treballadors de l'empresa han fet una trobada a Ascó per mostrar el malestar amb la situació. Fernández i Trets han reiterat les condicions que demanen a les centrals nuclears per finalitzar la vaga. Bàsicament estem demanant a crits i de forma urgent que tinguéssim unes revisions salarials acordes a la situació del context actual d'inflació. A més, també estem demanant altres punts que parlen sobre conciliació laboral i familiar i millores de seguretat. Bueno, jo només voldria dir que al final els que estem avui en vaga són bombers de la central, són persones que estan aquí per la seguretat de la planta, per la seguretat de les persones que treballen a la planta, per la seguretat de les persones que viuen a prop de la planta, inclús per la seguretat de persones que viuen lluny de la planta. I és necessari que ens tinguin seriosament en sèrio, perquè nosaltres vivim per la seguretat i no podem estar precaris. És impossible, no entra dintre el nostre cap.
Durant la trobada, volien fer una manifestació al carrer, però els Mossos d'Esquadra no els van permès, ja que no ho havien demanat prèviament. Tot i això, a la protesta els ha servit per preparar un full de ruta amb diferents mobilitzacions que es faran properament. Més coses avui també els expliquem que el projecte del canal de regadiu l'Aldea Camarles continua sumant suports. Divendres passat, el Consell Comarcal del Baix Ebre va aprovar per unanimitat donar suport a este regadiu que fa anys que reclama tirar endavant. Això sí, amb la condició que no puga ampliar-se per fer trasbassaments. El Consell Comarcal del Baix Ebre ha celebrat el ple del mes de juliol, en el qual s'ha aprovat per unanimitat el suport al projecte de regadiu Aldea Camarles, un projecte que beneficiarà el sector de l'agricultura en un total de 6.687 hectàrees. Tot i això, el Consell Comarcal ha posat la condició que no es pugui ampliar fora d'aquest àmbit, per tal d'evitar transvasaments. Així ho explica el president del Consell Comarcal del Baix Ebre, Xavier Faura. El Consell Comarcal ha aprovat diferents punts, però sí que vull destacar que li hem donat suport per unanimitat de tots els grups comarcals a la proposta de posar en marxa del projecte de regadiu Aldea Camarles. Sabem vostès que és un projecte que fa molts anys que va. Se va acordar iniciar les obres tot just abans que comencés la crisi, la gran crisi que va perjudicar, en fi, a totes les obres públiques, i a partir del 2007 es va suspendre la seva activitat. Ara sembla ser que hi ha un col·lectiu de pagesos que ho volen tornar a posar en marxa i ens han demanat suport al Consell Comarcal, com a l'administració que representem a tota la comarca. Jo vaig posar en valor això als diferents grups comarcals i tots, per unanimitat, hem donat suport en este projecte de posada en marxa del regadiu Aldea Camarles, que això afecta els terrenys municipals de Tortosa-Cambredó, l'Aldea Camarles, l'Ampolla i el Perelló. Un altre punt important ha sigut l'aprovació del contracte programa de serveis socials per al període 2022-2025, el qual buscarà incrementar programes de serveis socials als diferents municipis, tot passant d'un finançament del 66% al 75%. Faura ha explicat la importància d'aquest increment pressupostari. També hem aprovat avui el contracte programa de serveis socials per al període 2022-2025, que era molt esperat, i això comporta diverses qüestions, però una que és molt interessant, i és que per part de l'administració tutelana, és a dir, per part de la Generalitat, en la major part de serveis tindrà un finançament del 75%, que quan abans era del 66%. Este contracte programa suposa una inversió de quasi 16 milions d'euros, 15 milions 800.000 euros, dels quals 12 milions d'euros són finançats per la Generalitat. Altres dels punts destacats han estat l'aprovació de la subvenció del Servei d'Ocupació de Catalunya, amb una partida de 778.136 euros, i les mocions del PSC, que demanen una agilització de l'Estatut del Municipi Rural i la demanda a la Generalitat perquè es destini a les comarques ebrenques el 50% dels recursos recaptats per l'impost sobre les centrals nuclears, que ha tingut vots favorables de tots els grups, a excepció d'Esquerra Republicana. Ens quedem al Baix Ebre perquè també divendres el partit que governa l'Ajuntament de Deltebre va donar el tret de sortida a la precampanya electoral. L'equip de l'EREM Deltebre, amb Lluís Soler al capdavant, va inaugurar una nova edició del Porta a Porta. L'agrupació local d'Enlairem Deltebre ha celebrat la 13a edició del Porta a Porta. Després de 2 anys sense poder-ho fer, per la crisi sanitària de la Covid-19, el partit que ocupa l'alcaldia del municipi visitarà els veïns i veïnes fins a l'inici de les festes majors per conèixer els suggeriments, els neguits i queixes que puguin tenir respecte a les gestions que s'estan fent a Deltebre. El tinent d'alcalde, Carlos Serra, ha detallat els objectius d'aquesta iniciativa. Que això és com a objectiu, doncs, de donar una proximitat a la ciutadania, perquè pensem que estem al lloc on estem és gràcies a la ciutadania del Tebre, i per això nosaltres els devem molt i és molt important aquesta connexió i aquest tu a tu, no?, per anar per les diferents cases, doncs, per escoltar les inquietuds, per escoltar aquelles problemàtiques que tant els preocupa a tota la ciutadania, i a partir d'aquí, doncs, poder seguir la línia de treball per a treballar i per a fer gran el municipi de Deltebre. També ho farem, a part d'escoltar també les inquietuds del que seria, doncs, de la ciutadania, doncs, també acompanyarem aquestes visites de casa a casa amb una revista que també ha meditat, en aquest cas, doncs, un Deltebre amb titulat, sobre un titular, un Deltebre que està de moda, en què recollís, doncs, totes aquelles accions que hem anat realitzant i que hem anat fent durant aquests últims anys a l'Ajuntament de Deltebre. No? Els simpatitzants i membres de l'Àrea Deltebre utilitzaran bicicletes per poder cobrir tot el municipi. Com ha explicat l'alcalde de Deltebre, Lluís Soler, el Porta a Porta arribarà també a la zona de Riumar. No pot ser que la gent, pues, quan té aquesta inquietud, no, d'il·lusió,
i de servei públic que acaba deixant-ho tot en aquest sentit pues, a un examen i a una utilitat de curt termini de la política de cada 4 anys. Això no és lo tarannà ni és la forma d'actuar en l'Airem del Tebre. En l'Airem del Tebre, per això, cada estiu, durant aquestes 13 edicions, i a excepció d'aquests 2 últims anys de pandèmia, sempre, durant els estius, ens hem apropat a totes les cases del nucli urbà, a totes les cases de l'àmbit rural, a totes les cases de veïns de tot l'any de Riumar, per tant, de poder copsar aquestes inquietuds del dia a dia. Temps també per a la cultura i l'oci. Comença el Festival de Cinema de Bot, l'Infecta. Les activitats que van protagonitzar la inauguració van ser un espectacle de videomapping i un sopar popular. Bot ha donat el tret de sortida al Festival Infecta, aquest diumenge 31 de juliol, amb la projecció de videomapping i un sopar popular. L'actor Ivan Massaguer, director del festival, ha destacat que aquest any l'Infecta vol oferir una gran varietat d'activitats per combinar el cinema amb els actius del territori. Pues Infecta enguany anirà el 31 de juliol, que és avui, fins al 6 d'agost. Sempre ho intentem fer a l'agost perquè trobem que amb el tema de despoblació, els problemes que hi ha a l'agost és quan realment tots els que estudien fora venen a veure la família i banyar-se a la piscina i ha de ser aquí. I són 7 dies de festival, on tallers, hi ha tallers pel dematí, intentem que tots els cellers cooperin, ells fotin el seu vi, després ja cada nit hi ha projeccions diferents, i aquest any posem el Carràs, a Herència Altés, a la bodega, i trobo que és una pel·lícula que ja es cau molt pel territori i pel tipus de pel·lícula que tenim, i després un final de festa al camp de futbol, amb food trucks, música en directe, i bon cinema i bons premis en guany, a més. L'espectacle de videomapping s'ha basat en la representació dels colors i elements característics de la Terra Alta a la façana de l'Església de Bot, amb una coreografia en directe. El creador de l'obra i artista visual, Xavi Bové, explica que l'obra representa la fusió de la música i les arts plàstiques. El que fem és interpretar visualment el ball d'uns ballarins i l'anàlisi a temps real de la música. Són 4 talls musicals i cadascun d'ells està inspirat a nivell de gamma cromàtica amb els colors del vi. La terra vitivinícola que ens representa aquí a Terra Alta, doncs, treballem des del que és el sol, l'aigua, la vinya, la terra i els colors del vi blanc i el vi negre. L'edició d'enguany durarà fins al 6 d'agost i comptarà amb la projecció de pel·lícules com el Carràs o curtmetratges infantils. I la música de cambra ha tornat a les Terres de l'Ebre amb la 7a edició del Delta Chamber Music Festival. Va ser dissabte amb un concert inaugural a Flix. Aquesta ha sigut una de les peces que s'han pogut escoltar aquest divendres a l'Església de Santa Maria de Flix durant la inauguració del Delta Chamber Music Festival. El projecte Delta Chamber arriba a la seva 7a edició amb la intenció de continuar donant a conèixer la música de cambra arreu de les Terres de l'Ebre. Com ha explicat la codirectora del festival, Laura Ruiz, la grandesa d'aquest festival és la diversitat i connexions musicals que es generen i que és difícil de veure en qualsevol altre festival o concert. La nostra especialitat és la música de cambra. La música de cambra és el nostre, diguem, plat fort. Després tenim la vessant dels concerts individuals que es va introduir durant la pandèmia i no mos ha deixat encara perquè des del públic ens el demanen moltíssim. Aquests concerts són molt, molt especials. Però d'altra banda també el que és la música de cambra en si, poder tenir, com deia Pau abans, aquest intercanvi de formacions tota l'estona. És a dir, que el públic no es pot quasi avorrir mai, com aquell que diu, perquè cada peça té una formació diferent, uns músics diferents, i això és, com deia Pau, a cap altre auditori on se programen grups que ja existeixen, acaba passant. Llavors jo crec que aquesta és la idiosincràsia del nostre festival i el que fa també ho fa tan atractiu al públic. Vull dir, són molt variats, tenim arquitectura efímera, estan passant tantíssimes coses durant aquestes 2 setmanes que jo crec que val la pena estar atents a veure què oferim. El primer concert que s'ha pogut gaudir era Danses Fantàstiques. Ruiz ha destacat la diversitat d'instruments musicals que s'han pogut escoltar durant tot el concert. El codirector del Delta Chamber Music Festival, Pau Rodríguez, ha detallat les unions que s'han pogut veure en aquest concert inaugural. Lo titulem Danses Fantàstiques. Són una composició, no, de diverses peces que al final pues, el llaç conductor són les danses. I bé,
la cosa diferent, no, d'este concert és que al final pues, són cada peça un grup diferent. Igual tindrem un duo de contrabaix i violoncel, com un quartet de clarinets, com un trio amb viola i contrabaix i violoncel. I això fa que nosaltres diem, no, que aquests concerts són efímers, perquè un concert en unes agrupacions tan variades és gairebé impossible de trobar. El Delta Chamber compta també amb una part acadèmica, on els músics aprenen a com evitar lesions per mals hàbits a l'hora de tocar i molts altres consells a tenir en compte per a la seva formació musical. Per la seva banda, el Festival de Música de Tortosa Proto 2 ha finalitzat este dissabte amb diferents concerts. Els directors del festival han valorat positivament aquesta edició i han destacat que el Proto 2 pot esdevenir un referent a tot Catalunya. Així ha conclòs el Proto 2, el Festival de Música de Tortosa, que s'ha celebrat del dia 20 al 30 de juliol, tot oferint al públic una gran varietat de concerts instrumentals, simfònics, de cambra i també d'agrupacions vocals, a més de masterclasses d'interpretació amb professors de prestigi nacional i internacional. El codirector del festival, David Mateu, ha destacat la qualitat de la cloenda del Proto 2. Bé, ha sigut el concert de cloenda, bé, concerts de cloenda, perquè han sigut tres concerts encadenats en els quals hem tingut oportunitat de sentir un concert de l'Accent Ensemble en obres recuperades de Felip Pedrell, de qui commemorem el centenari de la mort. Hem pogut també sentir un trio de violí, viola i piano interpretant música de Mozart i també com a cloenda, quartet i sextet de corda, que ha tingut un repertori interessantíssim, com ara bé Tchaikovsky, també Dvořák, i molt especialment l'estrena d'una obra del compositor britànic Nathan Duresame, que ha posat una mica un colofó i ha mostrat l'aposta pels nous creadors i també pels intèrprets del territori que està fent Protofest des del primer dia que es va començar la seva activitat. En aquesta segona edició, l'acollida del públic ha sigut molt bona. La codirectora del Festival de Música Proto 2, Cecília Aymí, ha dit que el festival està començant a ser un referent, no només a les Terres de l'Ebre, sinó a tota Catalunya. La veritat és que ha anat molt bé. La programació que teníem establerta s'ha desenvolupat en un èxit total de participants en les masterclasses, entrades exaurides a tots els concerts i la valoració tant del públic com nostra és d'èxit total i d'un entusiasme i ganes de ja estar treballant per a el Proto 3, la següent edició. La veritat és que la voluntat que teníem que fos un festival de música referent no només a Terres de l'Ebre sinó a Catalunya s'està duent a terme. Aquesta edició ha destacat, entre altres coses, per la recuperació i interpretació d'obres inèdites de l'Arxiu de la Catedral i del mestre, musicòleg i compositor tortosí Felip Pedrell, en el centenari de la seva mort. Temps ara també per als esports. El Club de Futbol Gandesa va celebrar dissabte l'acte del seu centenari. La celebració va comptar amb una gran participació i assistència per part dels membres del club i també de l'afició i de la població de Gandesa. El Club de Futbol Gandesa commemora els seus 100 anys per recordar els bons moments de l'entitat i totes aquelles persones que n'han format part. L'acte de celebració ha començat aquest dissabte amb l'actuació de la colla grallera i gegantera Gandesa Follonera. Durant l'acte, exjugadors i exjugadores del Club de Futbol Gandesa han disputat diversos partits per estrenar la gespa nova del camp de futbol. A més, s'ha fet un reconeixement tant als membres del club com als seus expresidents, a qui se'ls ha entregat un obsequi. Marc Fornós Navarro, actual president del Club de Futbol Gandesa, reivindica que han sigut aquests presidents i directius qui han aconseguit tirar endavant l'equip durant aquests 100 anys. I perquè sense els 28 presidents anteriors, sense ells això no hauria sigut possible. Molts exdirectius i molta gent que s'ha deixat la pell perquè el Gandesa sigui avui per avui un dels clubs de referència de les Terres de l'Ebre, per no dir la província de Tarragona. La celebració ha comptat amb una gran participació i assistència tant per part dels membres del club com de l'afició i la població de Gandesa. En aquest sentit, Jordi Salayet, organitzador de la Junta del Centenari del Club de Futbol Gandesa,
ha destacat el suport de les entitats del municipi i els seguidors del club per poder celebrar els 100 anys. Aquí atrás hi ha molta gent, hi ha moltes hores, hi ha molta gent, moltes empreses que han col·laborat. Sense elles això no surt, sense l'ajuda de l'Ajuntament, del club, de tothom. O sigui, la gent s'ha volcat en el centenari, la gent s'ha volcat en estar aquí al nostre costat i disfrutar d'aquests moments, no? Jo me quedo en els moments de les abraçades, quan han arribat les exjugadores i els jugadors, els moments de quan ahir van arribar els expresidents a l'exposició, quan aquella gent que jugava els anys 50, els anys 60, se veia les fotos i veia els familiars i recordava aquell partit al camp de no sé qui, no? Pues al final nosaltres teníem l'obligació de que ells ho poguessin disfrutar, no? De que ells i que tot el poble i que tota la gent que ha format part de la història del Club de Futbol Gandesa avui pogués estar aquí al nostre costat intentant disfrutar d'aquest moment i fent més gran el club. La jornada ha finalitzat amb un sopar popular, un concert del grup de versions Mr. Highland i una disco mòbil. També els expliquem que ja ha començat el 8è torneig de l'Audi Padel Series, que se celebra a la G-Padel d'Ulldecona. Dissabte es va donar el tret de sortida al 8è torneig del circuit Audi Padel Series 2022, que es celebra a la G-Padel Ulldecona. La cita ha reunit un total de 75 parelles, dividides en primera, segona, tercera i quarta masculina i segona femenina. Josep Lorente, encarregat de la G-Padel, explica com es presenta la setmana. Esperem que tens molt respecte, que es puguin jugar dues partides i a xalar. Lorente també fa una crida a que els aficionats del bon pàdel vagin a veure els partits. Sí, claro, que vingui tota la gent que pugui, que estem preparats, que estarà molt, molt guai, a fer bocadillos, a passar una bona estona i mirant pàdel. La competició es disputarà durant tota la setmana i el proper diumenge, dia 7 d'agost, es jugaran les grans finals que sempre deparen jugades espectaculars. Arròs Montsià patrocina aquest espai. I avui comencem el temps amb un vídeo que ens va enviar l'Agustí Descarrega des de la platja de Mitjor a l'illa de Budà durant la jornada de diumenge. Parlem ara també de les temperatures que hem tingut avui, les mínimes han rondat els 21 i els 27 graus, i les màximes entre els 30 i els 37 graus. Aquests valors de 37 graus es donaran, per exemple, a Tortosa i a Móra d'Ebre. Passem ara a veure la previsió per a demà dimarts. El cel estarà serè o poc ennuvolat en general, tot i que hi haurà alguns intervals de núvols baixos a l'inici i al final del dia i a les zones del litoral. Pel que fa a les temperatures, les mínimes pujaran una miqueta i les màximes es mantindran amb valors màxims de 37 graus en alguns punts de la Ribera d'Ebre i també de la comarca del Baix Ebre. Pel que fa al vent, serà fluix i de direcció variable amb predomini del terral al litoral. Durant les hores centrals del dia s'imposarà el vent de component sud entre fluix i moderat amb alguns cops forts durant la tarda. L'estat de la mar serà ben tranquil, amb marejol en tota la franja costanera. Repassem ara també la previsió per als propers dies. Com poden veure, les temperatures seran altes o molt altes i es mantindran fins a les portes del cap de setmana. I per finalitzar, avui també acabem la previsió del temps amb un altre vídeo d'Agustí Descarrega que també ens enviava des de l'illa de Budà. Fins aquí les notícies. Poden seguir informats a la nostra pàgina web, a canal21obre.cat i també a les nostres xarxes socials. Moltes gràcies per la seva atenció. Tornem demà.